Fa molt i molt de temps, a la ciutat de Melin va passar una cosa molt i molt estranya. Un matí, quan els seus habitants van sortir de les seves cases, van trobar els carrers plens de ratolins que rondaven per totes bandes. Ningú no acabava de comprendre per què havien vingut els ratolins. Aquells ratolins es van ficar per tot arreu. Van menjar el menjar, entraven dins el graner. Els habitants d'aquella ciutat ja no sabien què fer amb els ratolins. Intentaven fer-los fora i matar-los, però cada cop hi havia més ratolins. Davant la gravetat del problema, els habitants d'aquell poble van anar al consell del poble. Van anar a parlar amb els senyors del poble i explicar-los el problema que tenien. Els senyors del poble van decidir donar 100 monedes d'or a qui fes fora aquells ratolins. Un bon dia va arribar un flautista alt i eixerit que els digué: amb la meva flauta us faré marxar a tots els ratolins de la ciutat. Tracte fet, van dir els senyors del poble. I així va ser com aquell flautista tan ben plantat va començar a tocar una cançó preciosa amb la seva flauta. A poc a poc, tots els ratolins el van seguir per els camps i les muntanyes. Fins que ja no van veure els murs de la ciutat. En travessar el riu de fora de la ciutat, tots aquells ratolins es van ofegar. L'endemà al matí, el flautista va tornar a veure els senyors del poble i els va dir: ja he fet la meva feina, així que ara vinc a buscar les meves monedes. No, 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 li van dir els senyors del poble. Tu et penses que et donarem les monedes d'or per tocar una mica la flauta? Sí, home! I es van enriure del flautista. El flautista, molt enfadat, va idear un pla. Aquella nit va començar a tocar aquella melodia tan bonica amb la flauta. I així va ser com tots els nens del poble de Melin van seguir el flautista. I des de llavors, a Melin no hi ha ni nens ni ratolins i tothom va estar sempre més molt trist.